Avui és dilluns, l'endemà d'un cap de setmana llarg que ens prometia moltes emocions. A Brussel·les havíem de salvar ni més ni menys que l'euro i a Durban el clima. Però quan les expectatives són tan altes, les retallades també afecten aquests grans propòsits. Ens fallen els temps i els àrbitres. Els països de l'eurozona van acordar ser més estalviadors en uns tractes que estaran en marxa al març i que, amb sort, solucionaran els problemes que teníem abans d'ahir, quan ara els problemes que patim són més grossos i d'una altra naturalesa. Europa no s'engreixa i, malgrat tot, insistim en la dieta de l'aprimament exagerat a risc d'acabar matant el malalt. El Banc Central Europeu continua complexat a l'hora de comprar massivament el deute dels països sospitosos de no pagar, segons les agències de qualificació, cosa que encara els farà més sospitosos. I els fons de rescat semblen un starter insuficient per un motor de creixement que no arrenca. O sigui que, a banda de la crisi financera, la del deute i la de l'euro, aquest cap de setmana també s'ha visualitzat la de la Unió Europea, amb un Regne Unit anant per lliure i rebent crítiques a dins i a fora de les seves fronteres. I el pitjor del cas és que hem deixat que l'àrbitre siguin les agències i els mercats. Ja pot anar dient Sarkozy que tot ha anat com una seda, que l'única veritat la trobarem avui als parquets, tan aviat com obrin els mercats. I a Durban s'hi fa o no fa el mateix, acords insuficients i un àrbitre silenciós que no volem escoltar. El mateix planeta. Com que aquest és un món a l'inrevés, on les expectatives no eren tan altes, com a mínim pels culers, era el Bernabéu. I contra pronòstic, el Barça va tornar a donar una lliçó de futbol, de creure en les seves conviccions i de no estar supeditat a res que no sigui ell mateix. Ni a la mala sort, ni a l'àrbitre, ni al rival. Una vegada més, un exemple de fortalesa mental acompanyada d'un gran talent i molt d'esforç, una recepta que ja fa massa dies que diem que s'hauria d'aplicar a més places. Avui fem el matí de Catalunya Ràdio des de la Universitat de Girona, avui, que fa 20 anys del seu naixement. Un complex que ha revitalitzat la vida gironina i on, per exemple, el Parc Científic i Tecnològic és un exemple per perseguir això que expliquem. El talent, el coneixement, la feina i la innovació han de ser les nostres eines per tirar endavant. I avui us en volem parlar de prop. Benvinguts a casa vostra. El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes.